Les dones conquistarem el món, el farem només nostre i sotmetrem a tots els homes el rest de la seva vida, tal com han fet ells amb nosaltres tots aquests anys. Alceu-vos, revolucioneu-vos! Ha arribat l'hora de tallar els collons a tots aquells homes que no estiguin a favor nostre. El nazisme, altrament conegut com a nacionalsocialisme, va ser la ideologia política que va governar Alemanya durant el 1933 i 1945. Aquesta ideologia es caracteritza per l'antisemitisme, l'eugenèsia nazi i el racisme científic. En canvi, el feminisme té com a objectiu millorar la situació d'inferioritat de la dona i desemmascarar les desigualtats tant socials, jurídiques i econòmiques. Per tant, el nazisme no és feminisme.